Radioactivitat, programa de ràdio escolar en valencià. La campanya de la Regidoria de Normalització Lingüística de l'Ajuntament de Vila-real presenta els treballs radiofònics dels centres educatius de la ciutat amb la col·laboració de Vox UGI Ràdio i la Generalitat Valenciana. Escolta els programes en línia des dels webs de Vox UGI Ràdio i l'Ajuntament de Vila-real. Radioactivitat, el teu programa de ràdio escolar en valencià. Avui ens acompanya l'alumnat del centre, José Soriano. Brum! Ei, exploradores i exploradors, com anem? Benvinguts a Exploradors del Món, Soriano FM, programa Radioactivitat. Avui explorarem 3 mons diferents, un espectacular rally de vaixells, un passeig pel gel antàrtic i una animàtica cavalcada en cavalls salvatges. I al final del programa vos explicarem un show de pati molt divertit. Arranquem! Estàs escoltant Exploradors del Món, el programa radiofònic de Soriano FM, la ràdio del Col·legi José Soriano de Vila-real. Famílies, companys, professorat, gràcies per escoltar-nos. Atenció màxima, enigma del dia. Per als exploradors més curiosos, escolteu aquesta frase legendària. Cada individu importa. Cada individu és una història única. Qui ho va dir? Penseu durant tot el programa amb els nostres exploradors. La resposta èpica al final. Ràdio en directe des de l'oceà, companys. Estem al rally de vaixells històrics per l'estret de Magallanes. James Cook lidera amb l'HMS Endeavour. Però atenció màxima, venen problemes greus. Estem en la 15a milla. El James Cook Team és primer a rànquing, però alerta roja total, el vaixell s'ha parat. L'equip britànic està completament desesperat. Tracta d'arrencar-lo, Carlos. El nostre Endeavour s'ha encallat entre un banc de coralls. Tothom a coberta, espenteu amb totes les vostres forces. Capità, revolta tancada a la dreta en 500 metres. Nova Zelanda a només 3 dies d'aigua. Però si seguim així, anem més lent que una tortuga dormida. Capità Cook. Què? Ens hem quedat sense menjar a bord. Ja només podem menjar les aranyes i panderoles que hi ha al barco i el que podem pescar al mar. Pescar? Vosaltres diria que no passeu a la història com els millors pescadors del món. Oblideu el menjar. Tots empenyen el vaixell o ens quedarem així fins demà. Impressionant, aquest rally en alta mar. Ara deixem els vaixells enrere i viatgem cap a un món molt més fred, el gel del Pol Nord a Merlin Cage. Estàs escoltant Exploradors del Món, el programa radiofònic de Soriano FM, la ràdio del Col·legi José Soriano de Vila-real. Famílies, companys, professorat, gràcies per escoltar-nos. Ens arriba una notícia superimpactant des del Pol Nord. El Linkage, el noruec més boig i valent de la història, va conquerir sol els 400 del planeta, sense que Corazón li fes ni una entrevista ni un trist reportatge. Exclusiva total, hem parlat amb els pingüins per a la revista Lectures. Tots estan d'acord, Cage és supervalent, però sempre té les mans glaçades de fred. Ja us ho podem avançar. Efectivament, vaig anar sol al Pol Nord, al Pol Sud, a l'Everest. El meu company de viatge més fidel sempre han estat els meus vells esquís que no mai em van fallar. Confirmat al 100%. Cage viatjava pel gel etern sense quòrum ni xarxes socials. Només mirava les estrelles polars, sense ni cobertura per trucar per parlar amb els seus pares ni cridar el telemanta quan tenia fred. Sabeu quin és el gran secret del nostre grec noruec? Quan tens molt de fred, corres més ràpid que els teus amics i així entres el primer a la tenda i agafes el millor lloc. Hem trepitjat el gel i hem sentit el silenci del Pol Nord. Ara canviem completament de paisatge i seguim el galop d'Isabel Albert pels camins polsosos d'Àsia.
Estàs escoltant Exploradors del Món, el programa radiofònic de Soriano FM, la ràdio del Col·legi José Soriano de Vila-real. Famílies, companys, professorat, gràcies per escoltar-nos. Isabella Bird, la noia més valenta i revolucionària de la història de l'exploració, va conquerir l'Àsia central més salvatge totalment vestida amb una faldilla victoriana del segle XIX. Les meves faldilles llargues no em van frenar ni un segon. Els bandits tibetans corrien darrere meu, però jo anava molt més ràpid amb el meu cavall preferit. Foto exclusiva del segle. Isabella, un borratx de cowboy, botes de muntanya resistents, però la seva faldilla es va enganxar directament a un cactus del desert. Soc tan fan d'Isabella. Sabeu que es va enfrontar als qui la criticaven perquè no entenia que els homes pogueren explorar tot el món sencer i les dones hagueren d'estar fent les tasques domèstiques? Quina tia! I nosaltres aquí amb pantalons de gimnàs normals i tediosos mentre ella galopava en faldilla pel desert més perillós. Quina crac absoluta, impossible superar-la. Després de torejar les aventures d'Isabella Bird, és temps de jugar. Manteniu-vos en antena. Estàs escoltant Exploradors del Món, el programa radiofònic de Soriano FM, la ràdio del Col·legi José Soriano de Vila-real. Famílies, companys, professorat, gràcies per escoltar-nos. Sí, així és, company. Regles superfàcils i divertides per a l'expedició lunar. Per a jugar necessitem mínim 3 equips. Ja que en cada ronda hi ha un equip que no competeix. D'aquest equip, un dels membres farà la primera vegada d'astronauta capità. El capità amaga símbols de paper arrugat que representen 5 roques lunars. Tots els exploradors dels altres equips hauran de trobar-les en un màxim de 3 minuts. L'equip que troba més pedres guanya i triarà el capità de la propera ronda. El nou capità amaga les pedres i els companys controlen que no hi hagi trampes. Durant els 3 minuts, els membres de l'equip guanyador que no facin de capità intentaran despistar als altres exploradors fent-los preguntes, donant-los terra o proposant-los pistes o pistes falses. Si algú troba totes les 5 abans de temps, guanya automàticament. Un equip no pot repetir capità fins que tots els membres de l'equip hagin tingut este rol. Quin xoc més enrevessat! I ara ha arribat el moment de resoldre l'enigma del dia. Recordem la frase misteriosa. Cada individu importa. Cada individu és una història única. La frase no pot ser d'una altra persona que de Jane Goodall, la reina dels ximpanzés, l'exploradora que va canviar el món dels animals. Enorme! Que interessant, xiquets. Jane Goodall ens ensenya que cada animal i cada persona té la seva pròpia aventura. I això ha estat tot per avui. Gràcies, exploradors i exploradores. Soriano FM, la ràdio escolar del Col·legi José Soriano Ramos, us diu: sigues l'explorador més valent del teu pati. Demà, caçarà el tresor llunyà. Fins aviat. Fins la pròxima aventura.